Bon dia, tot el dia! Benvinguts a la segona part d'aquest rebosillo radioactiu que vos va quedar amb ses ganes de seguir, ho sé, però heu d'entendre que si el de faig massa llargs vos queixeu de que l'heu d'escoltar amb més parts o amb un parell de vegades. Jo intento facilitar-vos la feina. I ara que ja sabem diferenciar el ball de la dansa amb aquests tres grans mestres que hem tingut com a convidats en aquest rebosillo, seguirem xerrant de mil coses de plaça. Evidentment sortirà el tema de la mullenguera, sortirà el tema d'on venen les mateixes realment. Sabem d'on han vengut? I escopeus? Què en sabem d'escopeus? I què defineix un bon ballador? Bé, no vos vull fer més spoilers. Si no vos fa ganes sentir-ho, no l'escolteu. Però jo sé que sí, vinga, va. Gràcies per ser-hi, moltes gràcies, si no, no tindria sentit. I sabeu també per què no té sentit de vegades? Que avui que comenteu, m'encantaria que comentássiu què penseu i què no penseu de lo que xerram, perquè realment les opinions és enriquiment i és el que hem de procurar fer amb aquest podcast, almenys el que jo penso, que s'ha de xerrar per aprendre i enriquir i que se faci gran. D'acord? Vinga, va. Vos des de comèdies, que ja d'un minut i pico. Anem a la segona part d'aquest super rebosillo radioactiu. Rebosillo radioactiu. Què li demanaves, Jaume? Anem a aprofitar aquest moment. No, li dic que tu ets més músic, no?, que ballador. Jo som ballador músic i músic ballador. Però ballador, perquè som de tradició oral. Músic, perquè som de formació professional. He estudiat en un conservatori, he fet un superior de piano, un màster i tot això. Per tant, músic, suposadament músic. La part de ballarí m'acosta molt considerar-me ballarí, perquè no he fet la professió de ballarí a través de conservatori. M'explic? Bé, llavors, hi ha músics de carrer que són igual de bons que de conservatori. Sí, ja ho sé, però... Bueno, saben menys, però... No tenen tanta teoria, però... No tinguis tant de titulitis. Exacte. No ho sé. Si has de ballar els 32 fotes de llat de signes, has de passar per ximpum. Si has de fer segons quines coses de barroc, en aquest cas, has d'haver passat per conservatori. Però a plaça no hi ha ballarins, hi ha balladors, no? Balladors. Ah. Perquè són llenguatges diferents. Clar. I això està bé. I els dansadors són els que han assajat. Mos ha quedat clar. Bé, per on seguim? És que tenia moltes preguntes preparades. Amem, quins mínims hi hauria d'haver per amollar-te en plaça? Mínims, per començar. Estàvem xerrant de professorat, de classes... Saps fer el punt llis? Sí. Entens la música bàsica? Sí. Pots fer un bot i pots fer dos bots? Sí. Ja saps ballar una jota. Sí. Per què? Perquè quan començava a ballar, que era petit, anava a les ballades de Sillot, a les ballades de Vilafranca, i justament la part forta del ball no era la jota, sinó que eren les mateixes, les copeus les mateixes. Que jo veia... El que veia era que s'afilaven de dues en dues cotes, dues mateixes, dues jotes, dues mateixes. I les cotes sortia a ballar amb molta més gent. I que feien? Un bot i dos bots, i ja està. Sí, no. Ja està. Després, en les copeus, era una altra cosa. Llavors, saps ballar un bot i dos bots? Surt a ballar. I tu me sabries respondre per què el copeu, a part de formar part de la mateixa, el copeu tot sol s'ha perdut? El copeu tot sol s'ha perdut. Ara ningú balla un copeu a plaça. És que, clar, el que la gent li diu mateixa, o de per llarg, nosaltres li diuen copeu. Per això un copeu és una mateixa. Vull dir, és que és una paraula polisèmica. Copeu per joc, tant pot ser. El ball que li diuen mateixa, com una part de la mateixa, com també el que Manacón deia tornades. Crec que li deia tornades. És a dir, una jota té una estrofa de 7 síl·labes i una estrofa de 5 síl·labes. Ti-ti-tiriri, ta-ta-tiriri, ta-ta-tiriri, ta-ta-tiriri. És un copeu, perquè té 5 síl·labes. Per favor, escriuràs un diccionari? No importa, seria molt avorrit. M'és igual, però és que fa falta. No, però és que al final, quan cantes, ara que tu has dit que faig un pot de rec-a-rec, les lletres, la música
dels enrevoltats de Jota te serveixen de copeu. Exacte. Per tant, Copeu, d'aquí de copeu. I per cert, podria ser que un origen fos de la mateixa manera que nosaltres tenim cota, en lloc de dir jota, fos copeu de jopeo. Que el jopeo surt allà unes certes tonadilles trobades en el 1700 i pico. Però estic remenant un poquet això. Això jo crec que és el que tu te referies, Margarida, no? Escopeu, perquè jo quan era menut, en 5-6 anys, me feien ballar unes coses que deien... Escopeu vocal. Escopeus, copeu matancer, copeu de no sé copeu què... muntanya. I això Copeu vocal. avui en dia no se balla a plaça. Jo te dic, és que els grups tampoc en sonen. No hi ha cap grup que hagi decidit fer un copeu. Igual que hi havia jotes que tenien com una part enmig més lenta, que quan sonaven a plaça, la jota mallorquina, me ven al cap. Quan sonen a plaça, quan ve la part més lenta, la gent que feia davant darrere, segona, de jota, De on ve aquesta... s'ha perdut aquesta estructura. Estic en darrer perquè, clar, jo sabia que hi havia copeus instrumentals, que són els nostres, i després hi havia els copeus vocals. Els copeus vocals són simplement cançons. Són cançons, Cançons. És que no té res que veure copeu matancens o copeu de muntanya. No. Són... Però deuen ser també estrofes de 5 síl·labes, no es verà? I un botet aquí, i un botet allà, revolta nina, ti, 5 síl·labes. Ja està. Sí. Punt. És una cançó. Curiós, és supercuriós, és la veritat. Sí, ara no fem copeus, però vas a una plaça i l'altre dia vaig quedar estorat de que fan... Han duit València cap aquí... Sí, València i Menorca. Ja no ballant res d'aquí. Sí, I tot compost. Han duit coses de Múrcia, d'Extremadura, no sé, tenim tal... Jo dic, és perquè no me posen una sevillana? Que jo la sé ballar. Exacte. Xa-xa-xa. Bueno, és el que passa, és el canvi d'ús. El que vos comentava antes. Antes ballàvem una vegada cada 3 setmanes, cada mes. Però és que amb això també hi hauria molta polèmica, perquè la gent més tradicional te diria perquè ballant boleros i fandangos, també. Perquè no ballant només jotes i mateixes, que era... Però som mallorquins. Entre cometes, perquè res és d'aquí. Clar. Perquè, ja que seran si és d'aquí o no, per favor, Sebastià, ja que ho has estudiat. He estudiat, no sé res, no sé res, eh? Res. Digues. Aquesta teoria que la mateixa ve de la courante, Courant. o courant, De la courant. jo ho he llegit a qualque banda, i com que sé que tu no entens d'això, vaig dir que l'he d'aprofitar i demanar. Acabar. No, perdó, ara potser me ficaré amb un fregat, però no. El que sí, la mateixa ve d'una part de Folies i de Pavanes. Però no la mateixa com a ball, sinó una part molt concreta de la mateixa. Tu, nana, Magdalena. Sí, nana, Maria Magdalena, sí. Per reconèixer una mateixa, no musicalment, sinó en quant a ball, que mires la rossegueta. La rossegueta. Molt bé. Doncs si jo no veig una rossegueta, no veig una mateixa. Si veig un cargado, com es diu això? El peu rossec. Allò de un peu rossec. Una rossegada, dic jo. Un rossec. En vez de fer la rossegueta, fan Fas una una rossegada. Molt bé, i deia això, a nivell de nomenclatura és un cargado. I l'altre, a nivell de nomenclatura ibèrica, és una carrerilla. Vull dir, si ara vos veiés una pavana ibèrica o unes folies amb una carrerilla, veuríeu, mira, es punyillis de la mateixa. Que tampoc és mallorquina. La famosa rossegueta. La famosa rossegueta. A veure, tot ha sortit de qualque lloc. Evidentment. Però podíem haver inventat qualque cosa en mallorquins al top. Fotre, no tenim res que sigui nostre. Ara, el ben nostrata, el ball mallorquí no lo toqui. Però resulta que tot ve de poc. És que també la música de segons quines parts de la península és molt similar i respon molt a l'estructura de les nostres jotes i els nostres fandangos, per tant... Per això els rebel·lers, quan varen anar a Múrcia, varen quedar estorats i ho van dur cap aquí, perquè en qualque moment també qualcú va dur la jota cap aquí, en qualque moment va dur el fandango, i mira, i no passa res. Ara hem d'evolucionar i que en vez d'en castellà se cantin en català, les creïn de noves, creïn glosades noves i ja serà nostre i serà mallorquí.
No? Cap problema. Jo quan Qualsevol dic jo, Sí. perquè les primeres que van venir aquí segurament eren en castellà, o mira Menorca, que sí que les han conservades més en castellà. Hi ha moltes lletres antigues en castellà. Sí, no passa I res. no deixen de ser mallorquines, perquè els cantaven els nostres padrins. Així que... Les cuartinas de ti cuarto. Las cuartinas de mi cuarto. Tienen Son de pelo tercio. Pelo tercio blanco. Malaguenya. Cantava la meva tia. És que és fantàstic. Perquè després mos diguin que els mallorquins som sosos i No, si mos ve tot de per allà. Una capacitat d'adaptació brutal. Com Crist ha vengut per aquí Són i m'ho ha supervivents. menjat tot. Exacte. Són supervivents. I la manera és aglutinar, adaptes. Durant anys i anys. I així està bé. Fantàstic. Així està bé. A Florència me varen voler... No, a Siena me varen voler fer un sopar especial un menjar especial d'aquí de Siena. Sopes mallorquines. A Torino, per a una rebuda, me varen voler fer un dolços, no sé què, oreanes. Veus que realment el que tenim és una tendència molt forta. Tu sabràs, serà molt més d'arquitectura tradicional, per exemple. Però si és influències italianes... Nosaltres també tenim influències italianes de menjar, però les de ball mos venen de la península ibèrica. I de nosaltres cap allà, i d'ells cap aquí. No passa res. Clar. A seguir. Havíem quedat en la pregunta, que hem desvariat moltíssim, però no passa res, sobre els mínims per ballar. I els mínims per entrar a una bullanguera? Igual. Sí. Al final és igual que si tu saps el que diu, és punt llis i 2 vots, ja hi pots entrar. Ara, també has de saber... Però si ets una dona que comanda. Perquè ara que pots entrar homo, dona, si tu només saps lo bàsic, te poden no fer un taque. Allà enmig. Tu sabràs, depèn de la poca vergonya que tinguis tu. També. No sé. Però també te poden fer un mini-atraque. Bueno, se trata de deixar l'altra persona molt malament, el deixaràs un poquet així, però tu també si comandes has de saber, però no atacar. No seràs... No, sí, no surtis tu també... És vera que la bullanguera avui en dia ja s'ha convertit en una cosa de... surt a lluir-me i si puc deixar malament a l'altre, pareix que encara ho has fet millor, no? També hi ha la gent que pensa que en un principi la bulla la dona anava a putejar l'home, anava a deixar-lo com a tutub. Mira-te'l. Hi ha la teoria. Hi ha aquesta teoria, també hi ha la teoria que sortien per festejar. No per deixar-lo malament. Bueno, per això ho feien en tots els balls. Exacte. Cantaven el ball i realment el que pallava també era quasi per agradar més a aquella dona. Clar. Així que... No volies deixar-lo malament, no? Si a damunt pagaves. Ara, en els tallers aquests de les escoles,
que els explica un poquet d'història, de on ve una miqueta el ball de bot, i que ballaven, i que només fan jotes i mateixes, i que comandava la dona, i els explica un poquet la figura també de Reveler, i que l'home triava la dona amb qui volia ballar, molt de nens se sorprenen i no podien dir que no. Pues no, quasi l'únic que te quedava era o no mirar-lo o embuir-lo. I els nens queden com a flipats perquè te diuen, sí, en sèrio, jo els explico, això era la manera de festejar i si t'agradava el miraves molt... La llei del sí, no? Exacte. Si t'agradava molt, pues el miraves i fes que fos tot ben vistós i si no l'enganaves el putejaves o ni tan sols el miraves. A la vila era la dona la que treballar. El que passa... Sí. Veníem a la ballarina a fer un tot de castanyetes, així, girava el cap, clac! En el pla de netesa també hi ha hagut molta tradició del primer ball. Que ara se fa... Que se fa encara per la ballada que fan cada any en el pla de netesa, i se paga. I se rifa en el millor pagador qui comença el ball. I el que paga tria normalment la seva filla o la seva neboda o qui sigui, i ella tria amb qui vol començar. I això encara se fa. És que tampoc no diries que no. Si te convida a ballar i dius que no... Jo, mon pare sempre me va dir, no has de dir mai que no. Surts a ballar i ja està, t'agradi o no t'agradi. El que passa que avui en dia la bullanguera ja no és això. Avui en dia ja és no deixar ballar, no deixar fer una figura... Això te dona per un altre reposit. Sí, no, i tant. Sí, dona per un altre... Cada capítol en xerram un poquet. A veure, que no al final no veus res. Jo crec que també... jo aprofito ja que som aquí perquè no tornaré. Però... No tornaràs, sí. No, perquè hi ha molta gent que ha de passar per aquí. Però, per exemple, no m'agrada que la gent s'apaupi, se toqui i s'estiri. No? Si tu surts a ballar, no tens per què sortir i agafant aquella persona a l'aire amb els peus així que pareix una cucaratxa, no? No, tu surts i la vols festejar, doncs t'has de posar davant sense haver-la de paupada d'alta vall. Mirant, correcte, ballant, tu entres... i el teu estil... Saps? Vull pensar que això és perquè ja hi ha que se coneixen i... No? Supos que sí, no? Vull pensar. Jo quan t'he fet de vegades un peu sec i després tres bots, que la gràcia és enganxar l'esquena de salta per voltar més aviat. La gràcia per tu. Ho faig només en sos que sé que me seguiran i me'l desconec, perquè si no queda molt malament que no facis el bot a la vegada i vegis un... Jo, per exemple, m'agrada quan la persona que surt a ballar, que roba, no entra en el punt que hi ha. M'agrada que si una dona surt a ballar, ella surti i faci el seu punt nou, no té per què seguir els d'abans. M'agrada més. No? Jo si surt faig el meu punt. Correcte. No és... I aquests que surten de dos en dos? No m'agrada gent, tampoc. És que no és una falta de respecte. Tampoc m'agrada que surtin els nins petits. No sé si és políticament correcte, però no m'agrada que surtin els dos nins petits. Vinga, sortiu a veure que jo crec que poden sortir, però no tornar a entrar. Perquè es pot que he vist també dels familiars que l'acompanyen de deixar-la sortir un altre pic, i un altre pic, i un altre pic. Igual que jo intento sortir només una ballada i no torno a entrar, perquè ja he ballat i hi ha molt més balladors, crec que en els nins els han d'inculcar això. Vale, surt, però ja està, ja ha sortit un pic. Com a molt dolç i la bulla és molt avorrida, però ja està. Jo penso que mentre sàpiguen dur el ritme bé i sàpiguen comandar els punts, si en un cas és una nina o això, cap problema, però és que de vegades això veus com la mestra o la mare el despitja allà enmig, com que dius surt a la bulla i després li fan una festa perquè ha sortit a la bulla. No, el concepte bulla no és això. No. Igual que sortir de dos en dos. No, tampoc. Això és que no sé qui ho ensenya, supos que per lo que he xerrat amb altres professors, ningú ensenya a que, per ballar amb la teva amiga, tens tota la ballada. En la bulla és joc de robar, m'encanta aprofitar a sortir a ballar amb gent que no hi ballen durant tota l'hora, perquè jo amb les meves amigues i els meus amics m'encanta fer rolos i m'encantarà fer parelles o el que sigui i ballar tota l'hora, però jo crec que si vaig a una bulla i surt una nena, doncs li sortiré ella que mai hi ball, o surts tu, Margarida, no? Sí, exacte, amb una persona que no estàs avasat tanta... Bueno, però això potser vosaltres perquè tens la manya suficient com per seguir aquella persona que no sap què te farà. Si hi ha gent que no està molt segura i surt com que coneix i surt... Això és un tema que hem de tenir en compte, que potser la gent... No va segura de quin punt li faran i s'estimen i ho pacten, no? Són aquests pactes... Però potser no ha pactat el punt, però sí, quan veu que l'altre surt, diu, ara ets la meva.
Però bueno, el que és tot pitjor un d'un món. joc de les bulles és que no te deixin ballar, que no te deixin Que no fer te un deixi fer punt. una figura, sí. Sí, però és que ja ni que vas punt ni res. Això sí que ho trobo molt lleig. Si... O repetir els punts, també és una cosa que no... Entres, aquí han de fer aquí el mateix punt i tu el tornes a fer una altra vegada. Però potser no estaves pendent. Mira un pas. Això, no sé. i lo de que Però- t'agafin, jo si fos una dona i vengués un home que no conec de res i m'agafa per darrere, m'esclafa contra ses mames i tot, i escolta, això és una Però agressió. això és algo que m'han ensenyat jo sempre tinc record de pensar, ara sortiré i faré aquest punt, i si de davant el feia, merda, vinga, ara faré aquest altre. No repetir, un temps no se repetia mai. Bueno, quan ballaven jotes i això, que només feien un puntet i dos puntets, això sí, però a les bulles, jo record quan era més joveneta que no se repetien quasi mai els punts. Ostres, això ho hauré de millorar, perquè jo sempre tenc els meus 2 o 3 punts que domines, i dius, vale, doncs faré aquest, i ni me fix amb els que han sortit abans. Ara que Cabrona, s'agraven tu totes... comandes. Ara que s'agraven totes les bulles, i és lo guapo quan tu veus el vídeo de les bulles que veus diferents punts. Ara No que xerrem de tornis a punts, veure una altra vegada vull del fer un mateix. break. Vosaltres deis punts a una combinació de punts? Sí. Sí, Val. i també no és punt. Val. tot Jo diferenci. m'he fet el meu dic punt en els que són els bàsics, els 5 o 6 Exacte. bàsics, i quan se mesclen en vez de dir punt, dic figura, no? Perquè és una combinació de diferents punts. O No, mudança. nosaltres diem punt de tot. Jo també li dic mudança quan és un punt combinat. A un combinat. És polisèmica. I això també els hi fa un lío a la gent de fora que vol aprendre a ballar. Però ara que te refereixes a l'estrofa on és punt, no, és punt, perquè clar, tenc que aquesta immediatesa no. Però jo és el punt, però també és tota l'estrofa, Sí, tota la variació. Espera't, que hi ha moltíssima de gent que no... Bé, saps que s'ha perdut la paraula turito? Els turitos, sí. Els turito dels bolero. Primer turito, segon turito. És parado, Exacte. bien parado. Que és realment espera't, des de que comença els pollis fins a la volta i torna a començar els pollis. És a dir, pollis, punt, volta i després torna a començar els pollis i ja és un altre turito. El primer El bolero. bolero té 3 turitos, 3 Sí. parts. Sí. Ah, però hi ha un turito Què era, i deia? i deia el primer bolero, el segon bolero, el tercer bolero. Pensava que eren turitos, els parados. No, això sé ve, què és això. per lo que tenc entès, potser m'estic equivocant, que era jolín, tu saps que en els boleros antics, que eren coreografiats, era pues, des del principi, del primer fins a la volta, i després tornaves a fer un altre punt, un altre, perquè no eren punts en aquell moment, eren això, aquella combinació Variacions, de moviments, perquè no sé com dir-ho, no, jo no en sé Turito cap. és la part que fa la figura, la part cantada, diguéssim. No, És la part engloba que- també els pollis pre. Val. Tenc Doncs, entès. va, Els previ, els va. pollis És previ, pollis, els punt... volta i figura. I figura. Això és un turito. Vol dir, un bolero mallorquí té tres turitos. Exacte. És una paraula que els nous no coneixen. Jo no l'havia sentit mai. Jo sí que Jo l'he sí. Possiblement jo sí sigui l'havia més de sentida. la part de Palma perquè ve dels Sí. boleros, i els boleros van entrar per endrats. Pot ser. Clar, a Manacor, com que els rebolets se van haver d'adaptar perquè si no, no tenien ballades a Palma. Se van. Bueno, no passa res, només faltaria. Bueno, jo el primer bolero vaig ballar, no sé si tenia... de 8 o de 9 anys. No l'havia sentit mai. Fins i tot, Bé, Vilafranca també és una zona d'esplà que... És que ja, Són raros, són quan te poses a mirar llibres antics i tals, diferencia bastant entre Tramuntana, Pla i Llevant. sí. Me'n record que no tenim música de boleros. Llavors, la gent que volia ballar bolero posava una cinta. Perquè els sonadors... Un També casete. feien fotos i casete. mateixes. És de Sitsom. Clar. Clar. Claro. Sí, sí. Altivo les muntanyes amunt la vall coronen, la sol s'allunya i senya, sols trans i fan les ombres, llunyant en les cingleres, on la lliga se joca, la blau del cel retallen en sos caires que rompen, mires a l'ombra quieta, els taronges de solla. L'Eigo, la torre entera, sota els pollants s'escorre, avui l'oven que batega, les fulles tremoloses, pel coc que mos somia, l'hora d'avui s'escola,
què és un bon ballador? Què és per vosaltres un bon ballador? Bueno, És difícil, És difícil contestar, és difícil. És que... És que clar, no, potser no te diré, no coincidirem jo amb una persona de Palma. Si el meu estil, per exemple, és en els braços Bé, baixats, llevat d'estils. Jo hombre, crec que... jo crec que has d'anar a ritme, has de posar el peu allà on toca, no sé, mínimament elegant, i és que no sé Sí. què més... jo també... Bueno, si ets ballador i comanda, o és que comanda, el que dèiem antes, de saber posar les coses de manera que l'altra persona sàpiga el que li faràs, i un bon seguidor seria és que... Sí. Que pugui És que seguir. en poqueta cosa te sabi seguir. Sabi seguir i si ets el líder, no? Que ara està molt de moda dir líder i follower, Follower, vale? Home, però això és del swing. Sí. Ah? Això és del swing. No, i també aquí, quan tu entres ja en temes LGTBI, ja val. has d'anar... Sí, no pots dir, so dona comanda, no... Bueno, els sí, líders, això me va passar un followers, dia a plaça, sí. Sí. Me van Bé. discutir. Si jo me sento, i dic, sento el que vulgui, jo, fiat, era per dir, No, sí. diferenciar, no dir 1 i 2, Bueno, o sí, blanc sí. i negre. I després quan fas de balenguera, jo també estic acostumada a dir som de fora, i va dir, bueno, és igual. Sí, perquè normalment hi ha menys homes. Clar, Sí, l'altre dia també van dir una altra que era molt maca, aquesta, que era el vent i les fulles, Fantàstic. perquè un fa moure l'altre. M'agrada. Mira que guapo, quin poema. M'agrada, Bé, el que m'agrada. anava a dir, que ara m'he anat, que no sé el que anava a dir. Que és un bon De que ballador, era un bon que és un ballador. bon vent i que són Sí, bones a fulles. part de tot que ha de tenir ritme, que estic super d'acord, que has de saber ballar, has de saber entendre la música, l'has d'escoltar. Al final, quan tu escoltes la música i balles i tot surt, dius, aquest sap ballar, no? O fins i tot quan tu ets capaç d'improvisar, no? Quan ja saps, no cal que pensis, aquest bolero, o aquesta jota faré tal, aquestes dues figures. No, tu estàs ballant, fas la volta i comences la figura que te surt en aquell moment, no? Aquí és quan tu dius, hombre, sap ballar. I la tercera cosa que ha de tenir, jo crec que és carisma, no? Al final, a mi moltes vegades m'han dit, no? És que balles molt bé. O amb aquest... Per què? Perquè la gent se queda mirant. Tens algo que la gent se queda mirant-te i dius, hòstia, balla bé. Hi ha molta gent que balla bé, com tu has dit, a l'escola de Palma ho fan perfecte, no? Tenen les seves postures, o l'escola d'Andratx, o la de Manacor, la que sigui. Però, perquè aquella persona destaca, ha de tenir aquest carisma que fa que sigui com un imant a la gent, no? I se te quedi embadalada, mirant. I això que dius justament és una cosa que és molt curiosa. No ho té en diuen tot, projecció. no. Projecció, exacte. I disfrutar-ho, no? I també... Vull dir, justament és evident que ha de tenir ritme. És evident que ha de poder seguir. I si a més té projecció, perfecte. M'encanta que posis etiqueta o nom a les coses. És que justament... No, coño, perquè tu ets un estudiós. No, i ho perquè saps. justament és una paraula que sempre se diu, amb escola clàssica Clar, se diu projecció. jo no tinc formació de ball, Però deus tenir l'esquena recta, deus estar ben posat. Sí, en Jaume sí. però la tens recta, però la sé tombar quan toca, també. Saps? És una qüestió de volum que surt per darrere, pa. No sempre l'has de tenir recte ni sempre has d'anar geperut. Jo penso que també, el millor és com els músics. Hi ha músics que toquen i no transmeten. Correcte, sí, Hi ha és el molt de mateix. grups Sí. que comúment entre els balladors els deim aires de, com que tot sona igual, és un grup tan clàssic De panereta, deim, no? o de paneret, que sona tot igual, Sí. que no transmet que tu balles per inèrcia perquè allò fa tot i balles. Jo Però m'encanta és quan que vas a una ballada i els grups comencen a muntar a damunt l'escenari i sents els primers acords de qualque músic que ja comença a veure si sona i segons quin músic ja te gires a dir, això hi ha professió, no? Hi ha projecció, hi ha Que et transmet, professionalitat, sí, dels músics. transmet molt. Allò me sap molt de greu perquè avui en dia ja no tornarà l'època que jo vaig viure on hi havia aquelles ballades que hi havia
Al Mallorca, Xaloc, música nostra, no? A Rebel·lers, no sé, tot, quan hi havia aquest boom de músics tan bons que avui en dia ja... M'agrada que treguis el tema, Jaume. Jo fa estona que ho pens. Jo em sap greu perquè veig tots els joves que ballen i que disfruten, dic, hòstia, si tota aquesta gent hagués viscut allò, avui en dia Però no tenen la nostra edat, no han viscut el que se va viure... Clar, tenen els discos, que els poden escoltar, no?, els CDs, però és vera que els músics nous han de fer feina, han de treballar i han de currar. I saps què m'ha passat i tot? Que de vegades... Clar, per medallosia doncs me venen a xerrar i jo tampoc no vull que la gent pensi que si venen a xerrar amb jo ho molleren el podcast, que de vegades és cert que qualcú me té por per si un cas ho amoll. Però a mi m'han arribat a dir, a criticar música nostra. Un nen de 14 anys. Van dir, hola, mira què fan, això no és rum-tum-tum com sempre. De vegades aquests joves me preocupen perquè cerquen un purisme que no sé quin purisme cerquen. Que és que si no sona el guitarró exacte com sonen els rebel·lers, no Jo crec que s'han d'entendre les dues coses. Crec que el que deies tu abans, el ball de pagès, aquestes jotes i aquestes mateixes, aquest estil de guitarra i guitarronet i poc més, i s'ha d'entendre l'altre estil i el que va recuperar música nostra i el que puguin fer fandangos i boleros que puguin fer altres grups. Crec que hi ha un poc les dues parts i s'ha de saber disfrutar de les dues coses, crec. Se tracta d'adaptació i ser intel·ligent, també. També, si era molt jovenet aquest lotet. Sí, és que hi ha una gran fornada d'adolescents. Jovenet, què vols fer-hi? Sí. Perdó, ara no vull dir res més, però són coses que necessiten destacar per qualque manera. Han de sobreviure, han de ser únics de qualque manera, la seva manera de sobreviure, ser crítics, encara que no s'enterin. Que és el que també jo feia quan tenia 14 anys, que no m'enterava de res. A mi també me molesta anar a una ballada de segon quin grups i que no me facin cap mateixa. Jo me'n vaig de la ballada dient, vaya merda de ballada. Però perquè jo tenc aquell estil i jo sento una mateixa i no puc estar sense ballar. Potser aquesta persona anava un poc per aquí, no sé. Pot ser. Perdó, però en fan una de mateixa, és de música nostra, que és l'hòstia. És llarguíssima. Sí, és llarguíssima. És eterna, te deixes els garrons. Però, clar, llavors... En tenen dues. M'entens, perquè justament en Bernat Cabot és el director de l'orquestra en la que estic fent. Ah, sí? Això. Clar, és un violinista meravellós, clar, ell fe... Després de 5 compassos ja no estàs fins en les deixonces. Necessita fer variacions i, per tant, necessita posar aquella part de lluïment musical que necessita la part de copeus. Llavors fan aquells copeus llargs, i tu com a ballador, que m'ho va passar fa 20 anys, no puc més. Sí. Però t'adaptes. Sí. Segueixes? Sí. T'adaptes. Un altre tema que m'interessa. Castanyetes, sí o no? Depèn. No saps tocar? No. Sí, no saps tocar? Jo dic blanconoide, però sé que hi ha grisos. No, la gent és molt atrevida i les volen sonar i no en saben. Per tocar castanyetes les has de saber sonar i has de saber ballar sonant castanyetes. Jo no en sé. Pues no ho facis, no ho facis, ja està. Jo tinc amics que les toquen i no les toquen bé. Deixa-les dins la bossa. I no passa res. Que embrutes la música. I lies a la gent que... I llavors també que et sona el bé i que no sona el bé, perquè de segons a bon els sonen d'una manera i segons a bon... Pues les dues són bones. Els sonen d'una altra. Les dues són bones. Jo el que dic és que no se sonen a ritme. Exacte. El problema crec jo és que ja n'hi ha moltes. Hi ha tantes castanyetes a plaça que arriba un moment que sent més toc de les castanyetes que quasi... És que si jo fos percussionista... Jo ara ja moltes vegades ja no els duc. I sempre duia castanyetes a les ballades, però perquè hi havia 2-3 persones que sonaven castanyetes. Ara n'hi ha tantes que me fan nosa. També les poden sonar més fluixes, les castanyetes. No en saben. Que no les sonin. Hem de fer... Mira, aquí sí pot ser que poden fer un examen de castanyetes. Vosaltres feis classe de castanyeta? Bueno, vàrem fer un taller fa molt d'anys de castanyetes a l'escola de Mallorquí, en sort del ball de boll familiar també en vàrem fer de castanyetes, i enguany hem fet un taller de percussió tradicional. I hem fet castanyetes, cueres, ximbomba i què mateix? I pandero. Està bé, és pandero, però és que no ha de ser d'aquí, però també se sonava. I s'ha perdut bastant en els grups. No, però no sé si hi ha qualque
qualque banda a Mallorca que ensenyin a ballar en castanyetes. Sí, se cert que... Na Laura sé que n'ensenya. Na Laura ensenya a ballar en castanyeta. Me sona que sí. No, ara no te'n puc assegurar 100%, però sé que molta gent... Hi ha un moment de Laura, classe... crida per telèfon. Digue-mos-ho. Podem fer una telefonada en directe, m'ho contestarà tot d'una. Però sé que sí, i a mi m'han arribat a dir, és que, clar, si no assaig a plaça, quan practics les castanyetes? A Castella. Perdona, jo que som aficionada a la trompeta, si no he assajat, no vaig en el concert. Punt. No ho sé. Sí, És algo tan senzill com saber de dur el ritme. Llavors aprens a ballar a la plaça o també practiques a la teva? Això és un altre Un tema. altre tema. Sí. Però Pots- si balles a la plaça, potser no molestes els de devora, però és que si sonen les castanyetes malament, molestes a tota la plaça. Sí. Talment. Ui, me sap greu, però ha quedat ben clar, com soni una... a destemps... No, ja ho En sé. el fogueró, que ara ve Sant Antoni. En el fogueró de Sant Antoni de Gràcia és el punt on venen tots a potser de vora tu, que no n'han fet mai de ball, i se posen de vora tu de ensenya-me. No, res. No. 364 dies faig classe. Avui, ball. Això és com un examen. Molt bé. Talment. Això sí que... Això sí que... I si te un examen. contesta... Avui faig jo les preguntes. He hagut 164 dies per fer preguntes. Ara le faig jo les preguntes. Clar. Ben bé. I si te diu, és que he vist els vídeos de YouTube i ja en sé, què li contestaries? És vera que per la pandèmia jo vaig veure gent de Mallorca que feia classes per YouTube. Fantàstic, això, nen. sí. M'apareix un material que hi ha de ser, però d'això a no anar mai a classe i directament anar a plaça... Raro. Bé, jo he de dir una coseta. Vinga, va. Dic, vull dir, el curs aquest que estic fent d'estiu allà a París El fas online. és online. Jo crec que el Però sistema... clar, són ballarins, vull dir, ja està. Ja saben, clar, tenen una... El sistema, les eines hi són, és com s'empleen i com se reben, no? Si tu veus un vídeo de YouTube i te serveix per aprendre una base i vas i resulta que ho has après, mel, si tu hi vas i veus que no en saps, cerca una altra eina. O si ja tens una base i només és una figura més o un ball més i ets capaç de... Per exemple, jo al Bolero de Castelló vaig aprendre mirant un vídeo de YouTube. Clar, això també és vera, és diferent, no? Quan tu aprens un, dos i tres o... Però també has de saber, és com tot, no pots cercar a Sant Google i trobar qualsevol cosa, has de trobar la font fiable on trobareu per aprendre. Sí. I quina és la font fiable? Bueno. Bueno, és que jo de mestres... Com a mínim que sigui qualcú d'allà que ho balli i no qualsevol gravació. No, i que jo he vist mestres a Mallorca, me sap molt de greu, es fan dir mestres i donen classe de ball de bot. I jo els he vist ballar boleros a destemps. O sigui, anar contra ritme tota... I fer que tots a la plaça que ballen amb ells, o sigui, tot el rol que duen, ballen a contra ritme. A Falanitx I es fan dir... A Falanitx els ballen. No sé Aposta. si tota l'agrupació... Hi ha un bolero que ballen a destemps, a contratemps. Sí. És vera. No tots. Sí, jo crec que tots. Tots? Però ho fan aposta o... Sí. Ho fan aposta, vull dir, ho fan conscientment. Sí, ho fan conscientment. Jo som incapaç de fer... Jo tampoc, no m'hi va, és que no m'hi va. No puc. De fet, surt de rol quan passa això. Jo també. Que te pot passar. Pot ser que estiguis comandant tu, però tu no te'n dones compte i dius, ai, perdó. No, jo ho vaig veure i va tenir els sant collons de que va el bolero. Sí, això no s'orgull de vegades. Sí. Ai, però bé, som persones i mos equivocam. I una persona rítmica pot aprendre a ballar Caminant. caminant. Ha de caminar molt, ha de pujar escales, són exercicis perquè agafi tempo, perquè agafi ritme. Escala. Vull dir, quan hi ha una resistència física, pots fer llargs. Per exemple, el bolero que té dues parts llargues i dues parts curtes, no? Llarg, curt, llarg. Llavors els llargs que hi hagi una certa resistència per després facilitar els dos curts. I així se pot fer qualque cosa. Persones rítmiques d'aquest món, per favor, cercau-ne en Sebastià Bobet perquè vos ensenyi a ballar, que se cert que qui tingui dos peus esquerres encara n'aprendrà. Nosaltres en vam tenir un també, en Antoni Trutja,
que a més jo record que quan les primeres mateixes que ballava amb ell no li podia mirar els peus perquè feia que m'equivocés jo i tot i jo d'això serà impossible, pues aquesta persona ha fet mostres de ball bot i a ballar mateixes, sí. Ja ho fa bé tot, que bé. Sí, tot és això, exercicis, no? M'agradarà més o menys i tindrà més estil o menys, però en el temps hi va. És que el curiós és que hi ha persones que tenen cos, tenen braços, tenen peus, però fan tot a temps. Perquè no escolten música. Sí, però no. Escolten d'una altra manera la música, tenen una altra... Bé, de fet, els boleros antics de coreografia... Són a contratemps. Jo, no me queden. No hi ha manera, no... Perquè com estic tan avasada en el... I també t'he dit una cosa, jo també n'he tingut, d'aquests que no tenen ritme, i al final, quan ets jove, t'encapritxes i te poses aquesta meta de dir n'ha d'aprendre per collons, m'entens? I al final he pres una cosa, que hi ha 4 tipus de persones. Jo ja ric perquè... Que venen a classe. Sí. Hi ha els que venen a aprendre, hi ha els que venen a passar el temps, perquè no tenen res a fer, hi ha els que venen a lligar. Aquests encara no n'he trobat cap, crec. Sí, que sigui conscient jo. Sí, hi ha gent que s'apunta per conèixer gent, per lligar, i que també és... Jo faig una crida a tots els heteros del món que vulguin lligar. Hi ha molt poc home hetero a plaça, per favor. Si hi ha molta fredina... I es pot que ja les convertim, però ja va. Ho pensava i no m'he pogut dir. Bueno, me'n falta la quarta... Has dit, hi havia 4 tipus de persones. Sí, exacte, el quart, quin és? Què he dit? Què he dit? Ja no me'n record, ara. Els que venen a aprendre, els servicis socials, sí, necessitats d'una cosa, necessitats d'una altra cosa. I és que venen a fer una activitat tipus casal, de dir, bueno, he de fer un d'això, doncs m'apunt, no? Te'n deixes una. Els que van que se pensen que és un gimnàs. Ah, sí. Sí. Que venen en ses malles a fer classe i se pensen que allò és un esport i... Bueno, jo vaig a fer classe amb malles i deportives, Sí, comoditat màxima, sí. El molt jo no me'n puc anar amb vaquera. Jo he tingut gent que ha vengut en tacons a classe. Bueno, entre poc i massa, se m'ho passa. Jo li vaig dir, Nina, no. No és el millor puesto per mi. Surt de la port amunt, no sé si tornaràs i si la mare nega de pena m'he de negar i si la mare troba algú que s'ha endurat i cercarem força i un glaç l'amor que ens ha entregat. Per acabar i finiquitar aquesta trobada tan maca, quines diferències veiem a les ballades d'ara en les de fa 20 anys? Que n'han xerrat un poc, sí. Què enyorau d'abans? Jo enyor les meves balladores. Home, clar, això... Les enyor molt. N'hi ha unes quantes que ja no hi són. I en aquest sentit me sent com un poc a tot sol, podem dir. Llavors també enyora un poc com ho diria jo? El respecte per l'espai. En el sentit que hi havia molta parella, ballava molta parella, hi havia qualque rolet, però tothom tenia el seu espai. Ara realment som molts que no ballam, jo ballo qualque vegada, però que no ballam perquè ens sentim com expulsats per molt que no tenim espai. No podem ballar. Perquè un espai, bàsicament, o has de fer rotllo,
o balles en el costat, en el carrer. Això és una cosa que enyor. El respecte per espai. Però això va en contra de lo que hi ha hagut. O sigui, si hi ha hagut un creixement i una evolució i tots estem molt contents de que hi hagi molta gent, clar. La plaça no poden tomar els edificis, no pot créixer. Bueno, potser sí que poden fer més per Se poden cercar llocs... Hi ha més espais. Que siguin més grans, se poden cercar, però també és guapo fer-la al mig del poble. Jo entenc. És vera, lo de l'espai, jo ara... Me deixes a mi? Lo de l'espai també és vera que ho enyores, i jo detest quan hi ha un rotllo que tu estàs amb els teus amics i comença a créixer, que sigui desmesurat, me sap greu, però que se fiqui la gent de dins encara me'n sap més, per un respecte en els que estan... Han començat. Sí, eh? En els que han començat el rotllo. En els que han començat el rotllo i en els que segueixen a una persona que vas insegur o no hi vas insegur, da igual. Tu estàs seguint una persona que tens a davant, se te fica una persona al mig, jo sé que tu això ho fas. És que dic, l'altre dia la ballada d'aixecar, devies estar rabiós perquè tot el rato, com que el teu rotllo se feia tan gegant, doncs has de fer puesto i dius, vaig mig. Però vull explicar la meva ràbia. La meva ràbia no és per mi, és per la gent que està ballant i segueixen a una persona que no poden veure. Bueno. És vera, el que passa és que si tu balles en parella i tu t'has parat en aquell raconet i te comencen a empènyer, i tu t'hi quedes un raconet sense poder ballar quan Pues te'n vas enmig que hi ha havies agafat el teu espai no tens solució, no tens solució. Arriba un moment que dius, pues, escolta, per ballar aquí es trepa serem. Això és igual que intentar evitar que se te faci un rotllo gran, és que no ho pots fer. No, i no tens solució. De vegades fins i tot t'esperes que comenci la música, que comenci el primer punt, te posen els seus quatre amics, com que te veuen a tu comandar, perquè agrades o el que sigui, tota la marabunta allà i se te fa un rotllo gegant i tu dius, corre. Si fas això, la solució que jo tinc és fer-ne un altre al mig, però fent els mateixos punts i les mateixes figures perquè tu puguis seguir en els que tens a davant. No fer una cosa diferent, perquè si no els altres ja se tapen. M'entens? Jo ho faig per espai, bàsicament. Pous un rotllo patata que ocupa pràcticament tota la plaça, però enmig no hi ha res. Si tu te fiques de dins i faig les teves figures, ja estàs tapant. M'ha passat de quedar-me el rotllo de fora i vaig seguint. És vera que si hi ha moltíssima de gent és complicat, evidentment. No, i depèn de si és el primer dia a plaça. Jo l'altre dia, en el cas real, era el primer dia a plaça de tots els meus alumnes i me deien, és que s'han ficat al mig i no te veiem. I per això me fa ràbia i me sap greu per ells. Però la solució ja ho feis. Vosaltres ensenyeu a ballar, a comentar per parelles. És això. Sí. És això. Què faria jo? Tothom antirolista, s'ha acabat. Tothom en parelles. És una pèrdua d'espai, és una pèrdua de riquesa justament d'espais, perquè només fas el punt dret. Però és que a més hi ha molt de punts que només se poden fer en parella. Clar. I se perdran. Si només aprenem a ballar amb en rotllo i les fotos de 4, això també és una de les coses. Si el manco, quan s'ensenya en rotllo, fessin un punts que només fossin específics per rotllo, jo què sé, les tronyelles, que també són encara com una espècie de bullanguera, com la balanguera, o un sí o no, vull dir que pogués veure... Estrelles, que deien altres. Sí, dius, molt bé, entenc per què rotllo. Si no, no sé. Jo el canvi que veig en les ballades de fa 20 anys el vaig veure durant aquest període que vaig deixar de ballar i quan vaig tornar hi havia una quantitat de punts que jo no havia ballat en la vida, molt compats, molta composició, molta volta, molta cama a l'aire, que jo no estava acostumada a veure tot això. Crec que és el canvi més gros que jo he vist, a part de molt de diferents tipus de balls que antes tampoc no s'usaven. Però el que més era això, la quantitat de variants de punts. És normal també, perquè clar, han passat de ballar una vegada, a ballar 3, 4, 5, 6 i evidentment te canses. Te canses de fer el mateix i dius, pues el canviaré. Clar, com en Bernat, en el violí se cansava de fer tirurí. Normal, per tant, rossa per davant, rossa per darrere, ara volta darrere, ara poden votar i ara I això és el bo que té el ball de vot, no? Que tu tens un abecedari, tens unes normes i tu comences a improvisar i a fer figures infinites, jo sempre ho dic, no? És infinit la possible combinació, no? Sí, sempre t'ho demanen. I aquí podria fer una volta, i aquí podria fer... Sí.
Jo enyor, igual que els músics més creatius, balladors més creatius. Perquè ara mateix hi ha pocs que creïn punts. Bueno, hi havia qualque coseta divertida. Està bé. Qualque coseta així, qualque contratemps, mira, està bé. Sí, és guapo. Jo, per exemple, he creat qualque punt i és molt fort. Em vaig crear un a Londres. O sigui, jo vaig estar d'Erasmus a Londres, em vaig fer un en el meu quarto d'allà de Londres, que avui en dia se va a plaça, aquesta combinació. I els al·lotets no saben ni de on ha sortit. Exacte. Saps? Però és guapo veure que la cosa se va... I te fa gràcia quan veus que qualcú... Que punt el vaig fer jo? Està bé. Res, al·lot, s'heu passat una bona estona? Sí. Molt bé. És que mos podríem allargar moltes hores, però troc que ja, així mateix... Bé, ja ho sabeu que jo hem fet aquest podcast molt pas beníssim, disfruto moltíssim d'aquestes converses. Estic super agraïda perquè heu vengut, amb aquests dies que hi ha tant de truis m'heu volgut dedicar aquest moment i bé, me sent super afortunada, és la veritat. Moltes gràcies a tu. Gràcies a tu. Sí. Res, espero i desig que mai vos canseu de ballar, perquè, com me va dir un dia una predineta, aprofita i balla ara que pots, que mai saps quantes teu coset deixarà i s'aturarà. O sigui que, estimats oients, gràcies per arribar fins aquí, també heu tingut molta paciència i mos sentim aviat amants de la cultura popular.